A veure, què em voleu explicar de la seguretat dels mòbils? Per què he hagut de donar jo el meu telèfon mòbil? Quantes coses es poden fer en el moment en què, sense cap mirament, pots deixar el telèfon mòbil a algú? Sí, certament, donem masses dades i el que hem fet, doncs, ja ho has vist, ha sigut una pràctica que s'ha fet una simulació en la que s'ha fet una trucada com si fos falsa totalment, amb un número totalment fals, no? A partir d'aquí també hem fet més cosetes. Pel sol fet d'haver tu deixat un número de telèfon, podem fer moltes més coses. Per exemple... Hem de pensar que el número de telèfon sovint ens dona accés a la fotografia del perfil de WhatsApp i, per tant, si es pot fer una trucada, també es pot generar una conversa falsa. I veient una miqueta per on van les demostracions, doncs jo començava a dubtar d'un WhatsApp que vaig rebre teu l'altre dia, perquè allò de la festa per tot l'equip a casa teva, el dia de la celebració de Halloween, allò anava en sèrio o no? Jo no vaig enviar cap WhatsApp. Doncs jo és que vaig rebre un correu, mira, hola, tots preparats per la festa de Halloween a casa meva, oi? Fins i tot jo et vaig respondre, ha confirmat tot l'equip, et vam demanar si necessitaves ajuda, però ens vas dir... I clar, jo no contestava res. Mira, l'Empar s'ha ofert per... Sí. Ah, jo no vaig responent, és a dir, algú pot respondre per tu a través d'una línia que està manipulada. Efectivament, fins i tot, mira, ens avançaves la disfressa del Marquina de nòvia cadàver. Per tant, tu no vas escriure res de tot això? No, jo no vaig escriure res de tot això. En cap moment, tot i que hi hagi una confirmació de lectura per part teva i una conversa. Bruno, què ha passat aquí? Bueno, això són un dels perills que el fer servir tecnologia i el de donar tanta informació a la xarxa. Moltes vegades te trobes en què es fan evidències falses. Això ja ho veus que és una broma, que no vindrem a la festa aquest dia, però a vegades es fan aquests trucos tecnològics per temes de contractes, temes laborals, temes penals. La cosa realment s'ha complicat. D'aquí la gran importància de la informació que nosaltres deixem a les xarxes. Això simplement és amb un número de telèfon. Ara imagina't tu, a partir d'aquí, amb la gran informació que nosaltres arribem a donar. Hi ha fins i tot un hashtag que corre pel Twitter, que no te'l dic perquè si no la gent te'l comença a buscar, en el que fem referència a totes aquestes persones que es dediquen a fer una foto, es fan una foto amb la targeta Visa, que els acaba d'arribar, amb el número de la targeta de Visa, amb els documents nacionals d'identitat, amb els passaports, amb els contractes, amb aquests títols que ara sembla que últimament es regalen molt sovint, tothom fa la foto d'aquest títol ben perfecte perquè un altre pugui agafar-ho i amb un programa d'aquests de retoc pugui també tenir la seva titulació. Doncs aquests són alguns dels riscos que arriben a haver-hi. I en el cas de les converses... Fa fins i tot por, perquè, clar, les conseqüències d'això poden ser des que puguin què, per exemple? És que de tot, suplantacions d'identitat, denúncies totalment falses, etc. D'aquí que, quan es presenten proves en un judici, doncs a partir d'aquí aquestes proves les tenen que validar pèrits judicials, perquè, com estem veient, la tecnologia realment és manipulable. Correus, pots fer correus falsos, pots fer perfectíssimament el que has vist aquesta conversa. Això, sobretot, també és molt important educar la mainada, perquè a vegades se'ls ensenyen aquestes converses de «Uita, fulanito, que estan dient de tu», i realment els afecta. I tot això no s'ha de creure. Per què? Perquè darrere de la tecnologia també hi ha tota aquesta possible manipulació. I en el cas de les converses de WhatsApp, si tu tens protegida la teva fotografia de perfil de WhatsApp, de manera que només els contactes que tens a l'agenda poden accedir, poden veure aquella fotografia, ja estàs eliminant qualsevol tipus de risc o no? No. Aviam, sí que certament totes aquestes aplicacions de missatgeria i totes aquestes xarxes socials sí que tenen un apartat que es diu seguretat o privacitat. I aquí dintre hi ha una sèrie de paràmetres que els usuaris hi hauríem de fer-hi cas, mirar-ho una miqueta i posar-los. També una de les coses que no fa l'usuari és aquests programes es van actualitzant dia a dia i mai de la vida els tornem a mirar. Ens fem d'una xarxa social i no ho toquem pas. Però a cada actualització et van donant opcions. Les opcions bones és mirar-te la privacitat cada X temps i veure aquestes coses que pots fer. Per exemple, treure la foto de que no vegin la teva foto de perfil. I un consell que et donarem les fotos de perfil. Per exemple, una cosa que has de fer és buscar la teva foto al Google. Al Google, per exemple, la gent no ho sap, pots buscar paraules, però també pots buscar imatges. I una cosa molt important, que això recordo que us ho vaig dir el dia que parlàvem una mica de pares, que és, feu el favor de buscar els noms dels vostres fills, sabent què es publica als vostres fills a internet. Doncs avui us dic, agafeu les vostres imatges de perfil
i busqueu-les, perquè Google busca imatges, i mireu, aviam si sortiu a perfils que potser no sous vosaltres, perquè és una de les tàctiques que es fan per fer suplantacions d'identitat. Robar la fotografia de perfil d'una altra persona. Sí, robar la... No només robar la fotografia, robar la fotografia i robar la vida d'una persona, totalment. L'únic que t'has de fer és canvies de poble, canvies de nom, i a partir d'aquí ets una altra persona, i vas publicant el que exactament publica aquesta persona. Però abans, quan comentàvem a la reunió, vols deixar el teu telèfon mòbil perquè el Bruno pugui explicar una mica quins són els riscos de tenir un telèfon mòbil, clar, és molt difícil controlar a quantes persones tu has deixat o has donat el teu telèfon mòbil, perquè el donem moltíssimes vegades perquè ens en refiem de la gent, no? És que justament per això, perquè fixa't bé que és una dada, és com una mica també el tema de les dates de naixement. Per exemple, la data de naixement, que tothom la posa en els perfils de les xarxes socials, etc. Puc donar la meva data de naixement? Mira que és una dada que és ben senzilla. Clar, l'hem de posar-la, però estem corrent un risc molt gros. Per què? Perquè la gran majoria de passwords que la gent fa servir, i fa servir normalment aquestes dates de naixement... Senyalades. Efectivament, també l'altre tema és de dir, no publiquis a les xarxes socials els compleanys dels teus fills. Per què? Perquè tu vas mirant, vas veient, i en un moment ràpidament saps les dates de naixements dels fills. I molta gent fa servir les dates de naixements dels fills. El mateix les mascotes, els gossos. No me posis el nom del gos per aquí dintre. Igualment, aquestes fotografies que tothom es fa amb el cotxe nou, etc. La matrícula del cotxe tampoc es posa. Has de pensar una mica aquestes dades que són realment sensibles, doncs intenta no publicar-les. La bestiesa que t'estic dient, o també, mira, t'ho explicaré d'una altra manera. A la butxaca, normalment, tu portes les coses que realment necessites, d'avui en dia. El que no faràs, per exemple, serà portar, et diré, l'àlbum del casament o una enciclopèdia o coses d'aquestes. Però, en canvi, en el telèfon ho carregues tot. Portem la vida. Ho poses, portes la vida aquí dintre. I què és el típic que fas en el telèfon? Fer-nos una foto de la tarja de crèdit per enviar-li a aquesta persona que ens ha de comprar aquest vol. Fer-li la foto del document nacional d'identitat, fer-li la foto del passaport. I tot això ho portem aquí dintre. El que sempre hem de recordar, que la gent diu, privacitat. Puc posar uns paràmetres que siguin privats? No. O sigui, amb això hem de ser conscients. Des del moment que fem servir un dispositiu que està connectat al món, que és un sistema d'emmagatzemament, que el porto a la butxaca, que jo les coses de la butxaca, a casa on tenen, sempre les perdo, doncs a partir d'aquest moment tota aquesta informació que jo porto realment és molt sensible i la puc perdre. Per això no existeix privacitat. Puc publicar alguna cosa al Facebook privat? No. Publicar privat? És una contradicció, és un oxímoron. Publicar a internet i privat. O sigui, no. Però clar, de vegades són les pròpies xarxes les que et conviden, inciten a que incloguis informació tan simple com aquesta, la data de naixement, i què passa? Que llavors el dia del teu aniversari reps desenes de felicitacions a internet. Els joves són més... controlen més amb tots aquests temes, senzillament perquè ells han nascut amb tots aquests aparells i els altres hi ens hem afegit. No, tot el contrari. No controlen? No, tot el contrari. A mi me fa molta ràbia... Per tant, el missatge que hem de dirigir als adolescents, als que comencen a tenir dispositius... Als adolescents i sobretot també en els pares, de dir, això que és que el nen ja en sap. No, el nen no en sap. El nen n'ha d'aprendre, i com totes les coses s'ha d'ensenyar. Per aquesta regla de 3, quan el nen tingui 18 anys, el agafes, el puges amb un cotxe a l'AP7 i li dius, nen maco, arriba fins la Jonquera, i tu mateix, perquè el nen ja en sap, saps què t'ho vull dir? Tu no ho faràs mai de la vida, això, el portaràs a una autoescola, etc. El problema que tenim és que amb la tecnologia no s'ensenya. La tecnologia, te compres qualsevol dispositiu i automàticament t'entren tots els coneixements, t'entren en el cap. No, senyors, això no funciona així, és el que t'estava dient. La tecnologia requereix temps, requereix un cuidado. En aquestes xarxes socials que tenim nosaltres, en aquestes aplicacions que fem servir nosaltres, doncs, senyors, ens hi hem de dedicar-hi algun dia a la tarda, va molt bé dedicar-hi el temps aquest perdut en els aeroports, saps què t'ho vull dir? Per agafar i anar mirant totes aquestes opcions, totes aquestes privacitats, etc. Perquè tot va bé, tot és maco, tot sembla que funciona. Ara, el dia que tens un problema, que això algun dia n'haurem de parlar, de tota la gent que tenen problemes amb temes de tecnologia, que realment són víctimes d'aquestes estafes, víctimes d'aquests assetjaments, doncs el dia que tens aquesta desgràcia, doncs aquest dia, malauradament, ja fas tard. Ja fas tard. Doncs
Vaja. I en el cas de les fotografies dels nens o les nostres mateixes, nosaltres podem evitar d'alguna manera que etiquetin els nostres fills o a nosaltres en una publicació, en una xarxa social? Sí, és el que et deia. Totes les xarxes socials més o menys tenen els seus sistemes una mica de privacitat, de dir, uita, jo no vull que m'etiquetin. Però, el que et deia, una cosa molt bona és tu mateix fer-te unes auditories per veure si surten coses teves a internet. Recordo que una vegada us explicava que una cosa molt i molt bona és fer servir una eina que es diu Google Alerts. Al Google Alert tu li poses el teu nom, li poses el nom dels teus fills. Senyor empresari, sisplau, poseu els noms de les vostres empreses, perquè hi ha gent que fa servir el nom de la vostra empresa per fer coses que no li toca, o fins i tot competències deslleials totalment. Doncs tu en el Google Alerts li poses el teu nom. I si es publica alguna cosa dels teus nens o teu, automàticament et diu, escolta, que s'ha publicat això. I llavors tu t'ho mires. Avui us he fet aquesta aportació que és no només mireu els noms, mireu també les fotografies, aquestes fotografies típiques que feu servir de perfil i sobretot aquestes també de la mainada. Molt bé, doncs hem après moltes coses. Bruno, moltíssimes gràcies. En continuarem parlant perquè sempre que vens hi ha novetats en relació amb totes aquestes qüestions relacionades amb la ciberseguretat. Gràcies, fins la propera. Gràcies, Lorena.